Albert, el projecte de les varietats recuperades el vam començar a conèixer quan vau treure al mercat un vi blanc, que en aquell cas era amb la varietat forcada, i ara en el clos ancestral que tenim la varietat Moneu. Fes-me 5 cèntims del projecte de les varietats recuperades a Torres. És un projecte que va començar fa més de 40 anys. S'han buscat varietats que si no haurien quedat perdudes. És un projecte important perquè varietats que eren minoritàries s'han pogut trobar i estan presents en vins que si no s'haurien perdut. No, és molt interessant. Escolta, i sobre la Moneu? Bé, és una varietat que fa 20 anys vam trobar al coster del Moneu, al costat de Querol. Durant aquests anys hem anat investigant el sistema de viticultura que podia ser més interessant, vas, conduccions diferents, emparrats. És un procés llarg d'experimentació i a nivell d'elaboració també és important. Me'n pots fer 5 cèntims de l'elaboració? O sigui, la Moneu, quan la treballes enològicament? La Moneu és una varietat que és important perquè s'ha adaptat molt bé al canvi climàtic. És una varietat que madura de les últimes del Penedès, manté molt l'acidesa i el grau és moderat, no puja gaire el grau alcohòlic. És important perquè madura molt tard. També hem fet una investigació a nivell enològic, hem tornat a recuperar sistemes una mica més artesanals, menys intervencionistes amb la Moneu. Molt interessant. Escolta, en el primer vi que vau fer amb la Moneu va representar només un 20% del cupatge, no? Després, en la segona anyada, aquest percentatge ha pujat al 40%. Això anirà pujant en futures anyades? La idea és que vagi pujant, però pensem que aquest és un vi de cupatge que volem mantenir l'ull de llebre i la garnatxa també dintre del cupatge. Ull de llebre i garnatxa en parles, que són les seves companyes. Per què les veu triar? Són dues varietats tradicionals d'aquí de Catalunya. També l'ull de llebre perquè on tenim plantat el Moneu, que és el Castell de la Bleda, tenim una finca d'ull de llebre, que és una vinya relativament vella, plantada el 1980, i per això creiem que era important que amb aquest vi també hi fos. Escolta, i a nivell d'elaboració, aquestes tinalles que tenim aquí al voltant tenen alguna cosa a veure? Sí, una mica amb la Moneu també hem pogut recuperar sistemes més antics, podem dir ancestrals, no sé si la paraula correcta, però elaboració com es feia abans, amb tinages, una mica perquè la varietat es pugui manifestar més el fruit, més l'acidesa amb el vi final. No, realment el vi és molt llaminer, és molt afruitat, i ara mentre tu m'explicaves això, a mi ja em venia l'olor de les brases, no? Jo aquí ja hi veia, ja m'estava imaginant un xai fent-se les brases per poder-hi combinar aquest vi. Estàs d'acord? Sí, una mica és un vi que combina amb molts menjars, no? També hi ha molta gent que diu que ho combina amb menjars de tardor, no? No sé amb quin menjar ho podríem posar. Home, això amb aus va perfecte, vull dir, amb un colomí, amb la caça menor, que ara és un gran moment, no? Sí, amb tapes, és un vi que pots provar, pots tastar. Sí, jo el trobo molt versàtil. Fantàstic.